Bon dia. L'empresa Tonyinaire Balfegó, amb seu a l'Ametlla de Mar, ha iniciat la seva expansió internacional amb la posada en marxa d'unes instal·lacions aqüícoles al sud d'Itàlia. L'empresa ha fet este pas davant les restriccions imposades per la Comissió Europea en el reglament d'assignació de capacitat de les granges i que, segons l'empresa, li impedeixen seguir creixent a l'Ametlla de Mar. A Itàlia, Balfegó ha invertit 2,5 milions d'euros en esta nova granja d'engreix de tonyina roja. Esta és la notícia que es destaquem d'avui divendres 14 d'abril. Siguen, com sempre, totes i tots molt benvinguts a l'Ebre al dia. Ens hem dit en començar, el grup Balfegó ha invertit 2 milions d'euros en una nova granja d'engreix al sud d'Itàlia en col·laboració amb la societat italiana Cavabianca. En un comunicat, l'empresa Balfegó, amb seu a l'Ametlla de Mar, explica que el grup ha decidit fer esta inversió fora del país davant la interpretació restrictiva que estaria fent la Comissió Europea sobre el reglament d'assignació de capacitat de les granges, unes restriccions que, segons l'empresa, li impedeixen seguir creixent a l'Ametlla de Mar. Per tenir més informació sobre aquest procés d'internacionalització iniciat pel grup Balfegó, saludem ara en directe a Juan José Navarro, director adjunt de Balfegó. Senyor Navarro, bon dia, benvingut. Bon dia, gràcies. Bé, hi ha diferents temes a tractar, així que anem per parts. En primer lloc, com hem dit, el grup Balfegó ha iniciat aquesta internacionalització amb una inversió al sud d'Itàlia. Es tracta d'una nova granja d'engreix en la que s'ha invertit uns 2 milions d'euros. Sí, és cert. Fa uns anys que estem tenint una sèrie de restriccions aquí a l'ampliació, no, la producció de la instal·lació a l'Ametlla de Mar. La Comissió Europea està efectuant una interpretació de la normativa vigent certament restrictiva i fins i tot discriminatòria, perquè d'alguna forma ens ve a dir que les captures dels barcos europeus no poden entrar a la nostra instal·lació d'engreix, però si aquestes captures, en lloc de procedir de barcos europeus, procediguessin de barques, per exemple, del nord d'Àfrica, sí que les podríem entrar aquí a l'Ametlla de Mar. Aquesta restricció i aquesta discriminació ens causa molts de problemes, ens pareix totalment rebutjable, però com que no estem aconseguint canviar el criteri de la Comissió Europea, no ens toca més remei que reaccionar i d'alguna forma seguir mantenint els contactes que tenim de subministrament en els nostres proveïdors, i l'única forma de fer-ho és buscar llocs on puguem desenvolupar l'activitat d'engreix del peix dels proveïdors que tenim actualment. Este creixement a Itàlia suposarà alguna desinversió a l'Ametlla de Mar per part del grup Balfegó? No, evidentment no suposarà cap desinversió, però sí que el que suposa és que realment hi ha un impediment d'efectuar unes inversions que en condicions normals i en una actitud proactiva per part de les autoritats s'hagués pogut quedar aquí i que per aquesta realitat doncs no se pot materialitzar. Estem parlant de la creació, evidentment, de riquesa, de llocs de treball, de captures que al fi i al cap se produiran aquí a la zona de Balears, i que des d'un punt de vista de sostenibilitat, doncs, de forma totalment incoherent, ens fan marxar d'aquí, perquè evidentment haurem de generar més emissions de CO2 per a transportar aquest peix a Itàlia, quan aquí el tenim al costat de casa, com qui diu, i evidentment nosaltres el que voldríem és generar la riquesa i els llocs de treball, aquí al nostre territori, i bueno, doncs, aquesta posició de la Comissió Europea ho impedís, i evidentment doncs, fem aquesta anàlisi, no? Fem cap favor a la gestió de l'estoc, perquè al final el que ens diuen és que aquestes quantitats se poden pescar igualment. L'únic que ens diuen és que no poden entrar a una instal·lació d'engreix aquí a Espanya, tenen que marxar fora. I això implica doncs, això, uns impactes a nivell ambiental d'unes majors emissions, d'un major consum econòmic i d'afectació econòmica a l'empresa. Per fer la mateixa activitat tindrem uns costos superiors.
Des del grup Alfego no només parleu d'un reglament restrictiu, sinó, abans també mos ho comentava, no? També discriminatori. Han explicat que, per exemple, la passada campanya de pesca es va haver de renunciar a 265 tones de tonyina roja, que crec que no van poder entrar a les granges de l'Ametlla. Sí, sí, és així. És així, i va ser d'alguna forma este posicionament, però van ser aquestes quantitats, perquè, com repeteixo, eren quotes d'embarcacions europees. El que dol molt és que dins d'Europa ens haguéssim de sentir que si fos un producte que hagués sigut pescat per embarcacions de Marroc, de Líbia, de Túnez, d'Argèlia, fins i tot de Turquia, de qualsevol país tercer, ens haguessin autoritzat a entrar-les. Llavors, un no entén què està passant dins la Unió Europea quan realment les mesures o la interpretació que està fent la Comissió Europea d'aquesta normativa és totalment contradictòria i discriminatòria per als operadors europeus. O sigui, que ens estan dient que podem comercialitzar abans un producte de fora d'Europa que un producte d'uns productors europeus. I això és, bueno, em sembla, té molts qualificatius i cap de bo, saps? Costa d'entendre, per què no es poden aquestes tonyines engreixar a l'Ametlla de Mar, però sí a Itàlia, assistim també dins de la Comissió Europea, de la Unió Europea. Sí, bueno, d'alguna forma és per la interpretació que fan de la normativa. Al final, el que venen, esta normativa ve d'ICAT, que és l'organisme que regula la pesqueria de tonyina a nivell internacional. ICAT va regular en un moment donat que la capacitat que tindria cada part contractant d'ICAT, que en principi és sinònim de país, seria la seva pròpia quota, la dels seus barcos, més totes les importacions. Val? I això sembla totalment incoherent, i el que ve a dir és que l'únic que se pot entrar en granges són les quotes legals d'embarcacions de pesca. Què passa? Que quan Europa això ho transposa a reglament europeu, no té en compte la particularitat que té Europa i regula que cada país dins d'Europa tindrà la capacitat d'entrar les seues captures, les seues quotes que té dins del país, més les importacions. I clar, aquí ve el cas de que quan venen d'embarcacions d'Itàlia o de França, ni són importacions ni són quotes nacionals. I fa aquesta interpretació restrictiva, no assimilant les quotes d'aquests barcos europeus, francesos i italians en aquest cas, a les importacions. I ens diu que aquest país aquí no pot entrar perquè això excedeix la capacitat d'engreix del país en qüestió, que és Espanya i no Itàlia. Hi ha moltes incoherències en aquesta realitat. Les preguntes de per què s'ha de limitar el desenvolupament d'una indústria de transformació no extractiva, perquè al final les instal·lacions d'engreix no capturen. I al final l'únic que poden fer, com qualsevol altra indústria, sigui conservera, sigui de filetejat, sigui del que sigui, és transformar els productes de la pesca. Entenem que la indústria ha d'estar controlada per a verificar que estigui treballant només en captures legals, i això ho acceptem. Però limitar el desenvolupament d'una indústria, dir, tu no pots construir aquí ara una indústria conservera, tu no pots construir una instal·lació d'ingrés, tu no te pots preparar per a un futur estar dimensionat per a rebre nous proveïdors o treballar en increments de quota que puguin lleure, te diuen que no, que això no pots fer-ho i que te limiten el desenvolupament de la indústria, que, insisteixo, és totalment contradictori, però és que a més és aliè a el que és la gestió pesquera. La capacitat de la indústria no és algo que des d'un punt de vista de gestió pesquera sigui un tema a tractar. No té cap fonament ni tècnic ni científic aquesta mesura. Però bueno, està allí, ve de moments on fa 10 o 12 anys la tonyina estava en una situació pitjor i bueno, tot i que la tonyina s'ha recuperat de forma molt clara i enorme, diria, doncs aquestes mesures continuen estant allí latents i no les estan actualitzant, no? I és el que acaba generant aquesta discriminació. Podem dir, per tant, que us heu vist forçats, no?, a fer aquesta inversió fora del país, en aquest cas ara al sud d'Itàlia. Us heu vist forçats en aquesta situació? Sí, sí, és així, és així. Des de l'any 2020 ens venen aplicant aquestes restriccions i després del 2020, 21 i 22, de no aconseguir que hi hagi cap evolució, tot i ja està explicant el mateix que us estic explicant aquí, als representants polítics responsables, no s'ha mogut absolutament res. Llavors ja dius, bueno, si no entenem dins d'Europa
o dins d'Espanya, aquesta realitat que no podem discriminar el producte europeu o inclús aquí a Espanya de defensar que els llocs de treball se queden aquí i la riquesa se queda aquí, nosaltres no podem fer res més que reaccionar i tirar endavant. En què consisteix aquesta inversió al sud d'Itàlia i si podran iniciar ja amb aquest engreix de tonyines? No sé si aquesta pròxima campanya que començarà a finals maig-juny. Estem ara treballant-hi. No tenim encara la certesa que poguéssim començar enguany, però bueno, estem treballant per a posar-ho tot a disposició i veiem si realment podem començar enguany i si no, segurament ja serà per a l'any que ve. Però bueno, és un tema que ve d'això. O enguany o l'any que ve començarà en tota seguretat l'activitat allà, a Itàlia. I ja, per últim, també heu iniciat els passos d'un projecte per a engreixar tonyines, en aquest cas al Cantàbric, en aigües d'Euskadi, del País Basc. És un projecte bueno, més, no és tan imminent, perquè el que hi ha ara actualment demanat és únicament una autorització per a una concessió administrativa, per a un projecte per a produir com a màxim 500 tones. I bueno, d'alguna forma ve a resoldre una sèrie de qüestions diferents, que no tenen res a veure amb el que hem parlat fins ara, que és la realitat de la pesqueria que hi ha allà dalt al Cantàbric, on ells pesquen en un sistema de canyes i de esquer viu que tenen a la mar i pugen la tonyina en canyes, on d'alguna forma no poden controlar ni la producció, perquè bé, és bastant irregular, i venen una mica forçats a pescar peix de talles mitjanes i menudes. Això implica que tenen dificultats per aconseguir un valor adequat per a les seves captures. Nosaltres aquí som experts en aquesta activitat, l'engreix, i sabem i pensem que allà dalt se podria aplicar i fer el mateix, però fa falta un canvi a nivell normatiu, que és que se pugui autoritzar la pesca de la tonyina en àrees d'encertament, que és el que tenim aquí al Mediterrani. Per què? Perquè el sistema de pesca en canya el que implica és la captura i la mort del peix quan ja el puges a bord, no? Això permetria, òbviament, millorar, bueno, controlar molt l'entrada del producte al mercat, a banda d'un increment de pes que pugui haure, i realment, bueno, pues, sacrificar i treure el peix a demanda de forma ordenada i segons la demanda del mercat. I tenim un altre element també bastant important a resoldre, que és el tema de la particularitat del mar Cantàbric, que té unes condicions doncs, més severes, no?, que el que tenim habitualment aquí al Mediterrani. Llavors, això ho estem mirant de resoldre en el que són unes gàbies que són submergibles. Aquestes gàbies s'haurien d'ubicar a una zona del mar que tingui com una profunditat aproximada de 100 metres. I el funcionament, de forma simple per explicar-ho, el que es tractaria és de quan tens una previsió d'un temporal, se tractaria de posar una tapa de xarxa damunt de les piscines, de les gàbies, submergir-les a una profunditat de 40-50 metres i d'aquesta forma impedir que el pas del temporal afecti tant el peix com el material. Una vegada el temporal ha passat i les condicions de les zones i del vent ja són normals, es podrien reflotar les piscines i continuar el procés d'alimentació o sacrifici que s'estigui fent en aquell moment. Tot això en tonyina no s'ha fet mai. Pensem que se pot fer i pensem que seria la solució per a poder desenvolupar això allà dalt. I bueno, és un projecte que ha nascut de contactes amb el govern d'Euskadi, d'alguna forma posar en comú preocupacions i idees i cap allà anem. Evidentment també estem en contacte amb els pescadors d'Euskadi per a d'alguna forma ens falta la informació que ells tenen de la pesqueria i del comportament del peix allà dalt. I també bueno, estarem molt contents de que el futur puguin incorporar-se al projecte i també puguem compartir amb ells el fruit que pugui donar aquesta activitat d'engreix sobre les seues captures. Ho hem de deixar aquí. Li agraïm moltíssim a Juan José Navarro, director adjunt del grup Balfegó, que hagi estat avui en directe al nostre programa, a l'Ebre el Dia. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots. Bon dia.
El Ministeri de l'Interior ha detectat l'error que va fer que dimecres fallés l'enviament massiu a mòbils de l'alerta de Protecció Civil. Ahir dijous el Ministeri va fer arribar un informe tècnic a la Direcció General de Protecció Civil en què explica que els responsables tècnics de l'aplicació d'enviament massiu d'alertes als mòbils han detectat ja l'error que va impedir dimecres el funcionament correcte de l'aplicació i que han procedit ja a posar solució a aquest error per a que no es torni a repetir. Ara Protecció Civil avalua en quin moment pot tornar a repetir la prova, que segurament se farà en les pròximes setmanes. Cal recordar que la prova es va fer dimecres a Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona i Baix Penedès, i es calcula que almenys un 50% dels usuaris no va rebre l'alerta. Pel que fa a l'enquesta que acompanyava la prova, només l'han respost unes 7.600 persones, el que representa el 35% de les persones que va rebre el missatge. L'informe del Ministeri és la resposta a la comunicació que dimecres li va fer arribar a la Direcció General de Protecció Civil alertant de les mancances greus detectades al sistema. El president Pere Aragonès va presidir ahir a la Ràpita l'entrega de medalles i distincions d'honors als bombers en un acte en el que també el va acompanyar el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena. Durant l'acte es va condecorar desenes de bombers i bomberes que van rebre medalles de bronze, plata i or en funció dels anys dedicats al cos. A més, també es va distingir alguns col·lectius i bombers d'arreu de Catalunya per haver efectuat actuacions especials. Es tracta majoritàriament d'accions realitzades pel personal que han pogut salvar vides. El president Aragonès va destacar el fet que s'hagi doblat el nombre de dones que volen entrar a formar part del cos de bombers i també va posar èmfasi en l'augment de recursos per a la millora del cos, sobretot i en especial en l'actual escenari de sequera i de risc d'incendi. A partir d'aquest any 2023 hi haurà doncs més bomberes que mai amb l'obertura de les noves places convocades, obertes a tothom i amb uns objectius: d'arribar al 2026 a 3.600 bombers funcionaris i 1.800 bombers voluntaris. Per tant, més recursos, més i millors infraestructures, més i millor material i més bombers i bomberes per afrontar els reptes presents i de futur. Anys sense fer convocatòries, sense promocions de comandaments, sense renovació de vehicles, sense el material bàsic per actuar. Aquesta era la situació crítica del cos fa tan sols 5 anys. En molt bona part, gràcies al govern, la situació està canviant. Encara ens queda molt camí per recórrer fins a arribar a la plena normalitat. I seguirem apostant per la feminització, sí, perquè hem d'assemblar-nos al país que servim. I el cos de bombers no pot ser que tingui només un 2% de presència del 50% de la població. I per semblar-nos més a la societat a la qual servim, doncs evidentment això ha d'anar en aquesta direcció. Seguim amb altres qüestions. La producció de cítrics ha patit enguany una important davallada en la producció a les Terres de l'Ebre, segons ha advertit la Federació de Cooperatives Agràries i que ha confirmat també el Departament d'Acció Climàtica i Agenda Rural. La davallada ha estat del 14,36% en el cas de les mandarines i del 25% en el cas de les taronges. La FECAC ha alertat que l'increment de costos, la baixa producció i la competència de països com Egipte o Turquia no fan rendible el conreu i es comença a abandonar el cultiu o a transformar la superfície productiva. La davallada en la producció ha vingut marcada sobretot per problemes en la floració a causa d'una primavera plujosa i un estiu anormalment càlid i sec. És un problema de que va haver molt poca floració a l'inici de la temporada i inclús també algo de problema de quallat. Per tant, ja tota la producció va ser molt baixa. No han hagut problemes de qualitat, tant en producció de mandarina com en cítric, però sí de baixada de producció fruit d'això, d'esta poca floració que van tindre ja els arbres a l'any passat. Parlem ara del cultiu de l'arròs. Les cooperatives arrosseres del Delta de l'Ebre han reclamat al Departament d'Acció Climàtica una dotació pressupostària per a fomentar l'ús de llavor certificada en arròs. La petició s'ha fet a través de la Federació de Cooperatives Agràries a la reunió de la Taula Agrària de Catalunya, celebrada ahir dijous. Les cooperatives recorden que l'ús de llavor certificada en lloc de gra de sembra té molts aspectes beneficiosos per al cultiu i per a obtindre una producció de qualitat. Este tipus de llavor minimitza, per exemple, la
invasió de males herbes, plagues i malalties, el que permet reduir l'ús de productes fitosanitaris. A més, la llavor certificada també afavoreix l'establiment ràpid i uniforme al camp de cultiu. La llavor certificada s'havia començat a utilitzar en anteriors campanyes en el marc de les mesures agroambientals com a actuació voluntària. Des d'enguany, però, les agroambientals ja no contemplen aquesta possibilitat i per això les cooperatives arrosseres consideren necessari que el Departament d'Acció Climàtica establisca una dotació pressupostària que doni resposta a aquesta necessitat. Els arrossers calculen que caldria una dotació d'1,5 milions d'euros en ajuts per incentivar l'ús de llavor certificada. Este dijous va celebrar-se a l'espai Joan Moreira de Tortosa el tercer Fòrum Econòmic de les Terres de l'Ebre. A través de diferents taules redones i conferències es va intentar fer una diagnosi de l'estat actual del teixit econòmic ebrenc i de les perspectives de futur. El fòrum va comptar amb una conferència de l'economista Xavier Salai Martín que va parlar sobretot dels avenços de la tecnologia i de l'adaptació de les empreses. Tota la jornada va comptar amb una alta participació d'assistents. Fòrum, que és un espai de trobada del sector econòmic del territori per tal de poder compartir experiències i parlar sobre el futur i sobre els reptes que tenim com a territori i també des del sector econòmic. Hem començat amb una taula rodona amb les implantacions industrials que han apostat pel territori a l'últim any, en aquest cas a Floret, Cronospan, Lucta, i jo mateixa, que hem pogut debatre al voltant de les oportunitats que tenim com a territori, el que podem oferir a les empreses i sobretot els reptes que tenim també de futur i sobretot tot el fet de que estem en un moment dolç, en un moment que s'han generat llocs de treball, amb l'atur més baix que mai i amb les altes a nivell de la seguretat social més altes de tota la història. Per tant, un moment que veiem que el territori s'hi està generant moltíssimes oportunitats de futur. Quan el riu es mou, si tu et quedes quiet, te'n vas amb el riu. Estem al mig d'una revolució tecnològica. Les empreses que no remin seran devorades, seran emportades, arrossegades pel riu. Les empreses han d'abraçar les noves tecnologies, han d'entendre com afectarà cadascun dels departaments, no? Dels recursos humans, màrqueting, el que sigui, les finances, els proveïdors, etcètera, gestió d'estocs, com la tecnologia pot beneficiar o perjudicar cadascun d'aquests aspectes. I malauradament hi ha moltes empreses que com que ja els hi va bé el que estan fent, doncs no faran res i aquestes seran les que patiran, no? Obrim ara bloc de política. Junts per Tortosa ha donat a conèixer la llista electoral que concorrerà a les eleccions el proper 28 de maig. L'alcaldessa Meritxell Roger optarà a la reelecció amb una llista que uneix l'experiència d'alguns regidors de l'actual equip de govern amb noves incorporacions als llocs capdavanters de la llista. Amb el lema La teua Tortosa, la Tortosa de tots, l'alcaldessa Meritxell Roger i candidata a la reelecció ha fet públic l'equip que l'acompanyarà a la llista electoral i l'ordre que ocuparan a la butlleta de cara al 28 de maig. Com ja s'havia desvetllat, el comerciant Jordi Sorolla serà el número 2 i el seguiran el 3 i el 4 els actuals regidors Mònica Ripoll i Domingo Tomàs. Seran els dos únics que repeteixen en llocs capdavanters, ja que els 5 candidats següents seran noves incorporacions. Joan Carles Monfill ocuparà el número 5 i el seguiran Yolanda Cardona, Lluís Bel, Roger Pedret i Anna Reues. Ja el número 10 hi serà Cisco Pepió, l'actual regidor d'Hisenda, i el número 11 serà per al jove Òscar Ologaray. L'alcaldessa ha tret pit de l'acció govern feta durant l'últim mandat i ha destacat obres importants, com ara la remodelació de la plaça de l'Ajuntament, la plaça de la Catedral, i també ha posat l'accent en l'arribada de noves activitats industrials a la ciutat, com és el cas de Floret o Cronospan. Hi ha gent jove, hi ha gent gran, hi ha gent que ve de diferents mons, hi ha gent que ve del món associatiu, del món cultural, del món esportiu, però en definitiva tots som gent que hem estat i que volem treballar per la nostra ciutat i que ho fem amb moltíssima il·lusió i amb moltes ganes de poder seguir transformant la nostra ciutat. Tenim un projecte molt ambiciós per Tortosa, un projecte que creiem que la ciutat, estem convençuts que és el que la ciutat necessita per a seguir creixent, per a seguir generant oportunitats, per a continuar portant empreses a nivell de ciutat, per a que en definitiva hi hagi oportunitats i hi hagi futur aquí a la nostra ciutat i estem convençuts que este és el camí. No seguiran a la llista tres dels actuals regidors. Fernando Saporta, Ximo Martorell i Cinta Espuny seran els suplents. L'exalcalde i diputat al Congrés, Ferran Bel, tancarà la llista com ja ho va fer el 2019.
Bé, l'objectiu és aconseguir el màxim de regidors possibles. Ha estat un mandat, com he dit, complex, que ningú se li escapa, que el bloqueig que ens ha fet l'oposició no ens ha permès poder governar com haguéssim volgut nosaltres, tenint un pressupost cada any, poguent generar les coses amb molta més agilitat i facilitat. Sí que és cert que al final ens han anat sortint i hem anat tirant endavant els diferents projectes, però creiem que ara el que necessitem i aspirem és a ser una força amb més regidors, una força amb més suport i que, a més, estem convençuts que la ciutadania també sabrà valorar el que hem portat a terme, aquesta feina que s'ha portat a terme i, sobretot, el que volem fer de cara al futur. Junts per Tortosa farà el primer acte de precampanya el proper dijous, dia 20, a l'Auditori Felip Pedrell, en la presentació oficial de la llista a la ciutadania, i també es desvetllaran les primeres propostes del programa electoral. I ara anem a la ràpida perquè l'empresari de la restauració, Xavier Reverter, ha confirmat a través de les xarxes socials el que ja era un secret a veus, que es presentarà a les eleccions municipals del 28 de maig. Encapçalarà la candidatura Progrés per la Ràpida, que aposta per una llista transversal per disputar la majoria absoluta d'Esquerra Republicana. Ara falta per confirmar si Reverter i Progrés la Ràpida arriben a un acord amb el PSC per presentar-se conjuntament a les eleccions. I ara els expliquem que una carta d'un exalumne a l'actual directora de l'Institut Escola 3 d'Abril de Móra la Nova va ser el punt d'inflexió per impulsar la creació d'un punt lila i LGTBI+, en este centre educatiu. És una mesura pionera a Catalunya, amb la qual es vol oferir suport a l'alumnat que ho pugui necessitar per qüestions relacionades amb la sexualitat o el gènere. Es va presentar abans de Setmana Santa i estos dies els alumnes ja treballen les primeres accions. Són algunes de les alumnes de l'Institut Escola 3 d'Abril de Móra la Nova implicades en la creació i sustentació d'un projecte pioner a Catalunya dins del món educatiu, la posada en funcionament del punt lila i irisat, una eina que naix amb un objectiu molt clar. Els ajudarem d'una manera o d'una altra. El que volem fer és que el col·le sigui un col·le més segur i que la gent estigui segura i que no pateixi ningú problema. La carta d'un exalumne a l'actual equip directiu del centre ha estat el punt d'inflexió que ha portat a la directora de l'Institut Escola 3 d'Abril a elevar les necessitats al Consell Comarcal, qui també està implicat en el projecte. Com ell s'havia sentit quan havia estat al centre, quines havien sigut les necessitats, com marxava i com li hauria agradat que el centre l'hagués acollit. No? I una iniciativa que surt és crear un punt lila. I és quan contactem amb el Consell Comarcal, amb les tècniques del Consell, que la veritat és que ens han ajudat moltíssim. Fem una proposta, no?, als diferents alumnes, sobretot de la comunitat de fadrins, de la comunitat de grans. La presentació d'este projecte es va fer al Casal Municipal de Móra la Nova just coincidint amb el Dia de la Visibilitat Trans i ha despertat sentiments de molts exalumnes del centre. Un d'ells s'ha fet viral a les xarxes socials amb un vídeo que acumula més de 12.000 reproduccions i gairebé 200 comentaris. Perdoneu que plori, però és que és molt complicat explicar això sense emocionar-me i sense recordar un dels episodis més traumàtics de la meva vida. Al projecte hi participen 24 alumnes i 4 professores que coordinen l'atenció als usuaris. Un serà més de prevenció i sensibilització, és a dir, en dies senyalats i no tan senyalats, també farem algun tipus de taller o acte al propi centre o inclús si tenim l'oportunitat a fora del centre. I l'altre eix serà més de ja la detecció i la intervenció directament en aquells casos que més sigui necessari. El centre educatiu moranovenc és pioner en impulsar aquest projecte que també compta amb el suport i l'observació del Departament d'Igualtat i Feminismes, qui podria extrapolar el concepte i el funcionament a altres centres de Catalunya. I per acabar este bloc informatiu els expliquem que Sant Jaume d'Enveja tornarà a caminar per una bona causa amb la segona edició de l'activitat solidària Ens movem per l'ELA, una jornada en la que es combinarà l'esport i la solidaritat. L'acte ha estat impulsat per l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja i la Fundació Catalana d'ELA, Miquel Valls. Sant Jaume d'Enveja celebrarà el 20 de maig la segona edició de l'acte esportiu i solidari Ens movem per l'ELA. Un acte que té com a principal objectiu recollir fons per a la investigació de l'esclerosi lateral amiotròfica, una malaltia neurodegenerativa que actualment no té cura. Una, donar a conèixer Sant Jaume d'Enveja organitzant aquesta gran prova esportiva, que consta de diferents tipus d'esports i nivells per a que tothom hi pugui participar. I la segona, i donar visibilitat a la nostra malaltia de l'ELA i sobretot recaptar fons possibles per a seguir contribuint amb l'investigació per trobar una cura que a dia d'avui encara no existeix. Perquè al final l'objectiu és este, no? Una jornada bonica esportiva, que tots ens ho passéssim bé i sobretot això, no? Poder contribuir en aquesta recaptació de fons destinats a la investigació.
La jornada consistirà en una carrera a peu de 6 quilòmetres i una travessia nadant pel riu Ebre de 2.000 metres. Segons han explicat des de l'organització, es farà entrega de premis i també es duran a terme proves populars com una caminada o una travessia de natació de 600 metres. A més, també es podran alquilar caiacs per seguir la competició des del riu. Aunque sigui caminant, corrent, el que pugui nedar, que s'animi a tirar-se al riu, que no passa res, abans ho estàvem parlant, fa una mica de respecte lo del riu, però realment és molt xulo i ho pots gaudir. I la qüestió és col·laborar i poder estar doncs, al costat de totes les famílies d'aquests malalts i poder col·laborar. És una prova, no és fàcil, perquè és pujar a l'Ebre i baixar-lo. Això ho explico perquè l'any passat, quan pujàvem, semblava que costava, i aquestes coses doncs, fan que la prova doncs, sigui més atraient. No? Al final, tot això ho fem perquè hi ha gent que té un imant que quan entres al seu món t'atrapa, et porta, i aquest imant és el que té l'Hilde, que cada cosa que fa ens té allà atrapats. El dia tal, a tal lloc, i tots allà estem. Les inscripcions de la jornada es poden fer a través de la pàgina web Ens movem per l'ELA i també a la Biblioteca Francesc Balaguer del municipi. Els preus d'inscripció oscil·len entre els 6 i els 16 euros, tot i que també es podran fer donatius. Tota la recaptació d'aquest acte serà lliurat íntegrament a la Fundació Catalana d'ELA Miquel Valls. Bé, i fins aquí l'edició d'avui de l'Ebre al dia. Ja saben que l'actualitat torna a Canal T, a l'Ebre Notícies, a les 3 de la tarda, amb el company Josep Pitarch. Des d'aquí els desitgem molt bon cap de setmana.